Aquest grup transversal sobre biomarcadors d'imatge multimodal es basa en 4 aspectes fonamentals. En primer lloc, volem desenvolupar un registre d'imatges que estigui ordenat, accessible i ens permeti explotar-les al màxim. En aquest sentit, tenim un projecte europeu en què, a través d'un estudi multiinstitucional, estem desenvolupant un data lake a la nostra mida per obtenir aquesta fita. En segon lloc, volem utilitzar la radiòmica que ens permetrà obtenir el màxim rendiment de la informació que tenen les imatges i especialment amb les proves de més alta complexitat, com la ressonància magnètica i el PEC-TAC, doncs analitzant, entrenant i creant nous sistemes de quantificació d'imatges i fer-ho amb diferents indicacions. Volem implementar les noves tecnologies en els procediments d'intervencionisme guiats per la imatge. Aquí destacaríem l'angioradiologia i també un projecte finançat que està en marxa per establir nous models de realitat mixta en pacients candidats a cirurgia radioguiada amb càncer de mama operable. Finalment, però no menys important, també volem participar en les noves teràpies oncològiques personalitzades. Estem parlant sobretot del teragnosis, en què ja tenim en marxa projectes en pacients amb càncer de pròstata avançat. Estem, en aquest sentit, ampliant les infraestructures per a poder encabir aquest tipus de pacients que, a més, s'estan ampliant actualment les indicacions a través de nous radiolligants.